Aquest cap de setmana el Born està de festa. Els museus del barri obren les seves portes i més de 200 comerços ofereixen múltiples descomptes. Barcelona esdevé també la capital mundial del piano amb el concurs internacional de música Maria Canals, que us convida a tocar un piano de cua al parc de la Ciutadella. Si encara no heu vist Pedra de Tartera al Teatre Nacional de Catalunya, no us podreu perdre els últims dies de la història de dones silenciades com la de la Concha. Us havien d'allunyar de la nostra misèria sota el nostre tros de cel. Si algú alguna cosa encerta a moure-la, cauré. Els titelles de tot festival us descobriran la màgia del Teatre d'Objectes al Poble Espanyol al Dia Internacional del Titella. Aquestes són les nostres propostes. Amb quina us quedeu?